Canal Terres de l'Ebre seguirà atentament el desenvolupament de la jornada electoral i dilluns els en portarem els resultats a les quatre comarques. Durant el diumenge, la web ebredigital.cat i les plataformes d'aquest canal a Facebook i Twitter amb l'etiqueta l'Ebre27S informaran de les notícies que es vagin produint al llarg del dia i les valoracions dels partits una vegada hagi finalitzat l'escrutini. També podran seguir les eleccions en el programa especial que ha preparat la xarxa de comunicació local i que arrencarà a les 8 del vespre i podran veure per aquest canal. Durant 4 hores seguiran al minut el desenvolupament de la nit i connectaran amb les 4 demarcacions per conèixer els resultats. Ja dilluns, Canal Terres de l'Ebre hem programat un programa especial amb la participació dels secretaris d'organització dels principals partits per analitzar el resultat a les urnes. Serà a partir de dos quarts d'onze del matí, en directe i amb repeticions al llarg de la resta del dia.